nit, benvinguts a una nova edició de l'entrevista Avui Contem amb un convidat d'excepció, amb el delegat del govern en la comunitat valenciana, en Juan Carlos Monagues, a com no, li diguem bona nit i gràcies per estar amb nosaltres una vegada més, així, en sa casa, interessats a fora. Bona nit, un plaer, com sempre, estar entre amics. Juan Carlos, estem parlant de que a punt de començar ja la campanya estival, el tema de seguretat, com estàs en, quin va ser el dispositiu que va habilitar eh, des de la delegació del govern en matèria de seguretat en les, platges, en les nostres platges per augmentar aquesta seguretat, sobretot en els mesos estivals? El que tinc que dir és que ara mateix les taxes de criminalitat, que això es medeix en els delictes i faltes que n'hi ha en cada mil habitants, estem en les xifres històriques més baixes. Això què vol dir? Que Gandia és avui més segura que mai gràcies al treball que fan els cossos eh, policials i també la coordinació, en el cas de Gandia, de la Policia Nacional en la policia local. En aquest sentit, l'època estival és d'afluència de molt de turistes, tant nacional com internacional, i la gent quan el vindre a Espanya o a la comunitat valenciana o, o, o elegís per la seguretat. Ho diuen les, en les encuestes que un dels motius, els factors fonamentals per venir d'Espanya i en particular la comunitat valenciana és perquè així estan segurs. Tu quan te'n de vacances vols disfrutar, passar-te-ho bé, en definitiva, si després tens un percance, tens un robo o tens qualsevol tipus de qüestió o no tens percebis inseguretat, evidentment va en compte i no tornes a aquest lloc. I aquest estiu serà com un no més, eh, el dispositiu de seguretat és important, la coordinació alta, però repetís eh, la gent de Gandia pot estar contenta perquè si no té seguretat no té qualitat de vida. El que procurem és polítics i els responsables és que tingues la millor qualitat de vida i en aquest sentit sense seguretat no hi ha ni progrés, ni benestar, ni llibertat, eh, ni eh, pues, qualitat. Entonces, aquest estiu pues, el dispositiu serà important com altres i repetís, eh, Gandia és avui més segura que, que mai i això ho diuen les, les xifres de criminalitat. Com sap, senyor Moragues, a l'edat dels últims mesos, no només a la Comunitat Valenciana, estem parlant de tot l'estat espanyol, assegut ha sigut habitual les detencions relacionades amb causes llejadistes. En aquest sentit, eh, com estem en la Comunitat Valenciana? Estem més segurs, més, menys insegurs? Eh, com està la qüestió en aquests moments? Ha augmentat la, la seguretat en aquest sentit, els recursos que es destinen cap a la seguretat relacionada eh, específicament en matèria terrorista? Quan bon, fa declaracions en matèria de terrorisme llejadista sempre intenta dues coses. Per una part, eh, informar de que estem preparats, que estem vigilats, que estem atents a qualsevol moviment de terrorisme llejadista i per altra part, tampoc vull generar una alarma social perquè no hi ha. Ara mateix estem en nivell 4 des de juny, i ja fa un any que estem en nivell 4 d'alerta terrorista. Això què vol dir? Que el nivell és alt. Va de 1 a 5, 5 és molt alt, és quasi com l'exèrcit al carrer, 5 està pues, Bèlgica i França i nosaltres estem un pas darrere. I des del que és Espanya, pues, evidentment, núcleos de població important com Madrid i Barcelona, pues, el risc és major. Tenint en compte que quan estàs en nivell 4 el que fas és controlar més pues, infraestructures crítiques, que es diuen els aeroports, les estacions de trens, esports, grans events i on hi ha molta aglomeració de públic, i pues, estem pues, atents, vigilants. Eh, ha, el terrorisme yihadista és un terrorisme molt diferent del que hem eh, viscut, eh, fins ara. És un terrorisme que va molt per internet, per res socials, on hi ha pues, una eh, política d'expansió al llarg d'Àfrica i evidentment va ser un problema desgraciadament que tindrem en els propers anys i CNI, Guàrdia Civil, Policia Nacional, Forces Armades, hi ha molta col·laboració i cooperació en la resta de països europeus, i és un problema que tenim que erradicar. A la pregunta particular, en la comunitat valenciana i en la Safor, no es percebeix una intensitat major que a tres d'Espanya i e inclús d'Europa. La integritat que està vivint-se, senyor Morales, el govern espanyol per qüestió de de si no res, tenim aquesta data electoral, el 26J, eh, estem en un moment d'interinitat, com, bé sap. En qualsevol cas, aquesta interinitat, i com a delegat del govern, està afectant-lo d'alguna manera en les decisions més urgents que té que prendre com a cap en la seva matèria? Eh, en la gestió diària no, jo intento eh, ausentar-me de l'entorn polític, que estem en provisionalitat, han tingut unes eleccions el 20 de desembre, ara tornem a tenir torne unes altres eleccions, evidentment el govern o el Consell de Ministres estan en funcions i decisions importants, pues, evidentment, sempre es retassen. A mi em preocupa com afecta a lo que és el progrés econòmic i social, com afecta al creixement, a l'empreu, ja estem percebint que hi ha una ralentització de l'empreu, particularment en la comunitat valenciana, i hi ha empreses que la incertidumbre política Fa que retrasen, aprasen decisiones de inversión importantes. Y también preocupa la inversión internacional y en particular en la Comunidad Valenciana. Hay proyectos de inversión considerable, por ejemplo, en el Port de Valencia, el ACS Resort, Puerto Mediterráneo en Paterna, tenemos el IKEA de Alacant, en el Cuynova, en Alcoy. tenim proyectos de inversión internacional de 3.200 millones de euros en la Comunidad Valenciana, que eso generaría un empleo al volcán de 60.000 personas y, y no, se han demorado No, no s'han han, han pres, i això és projecte d'inversió internacional perquè el diners es, es té molt aport i quan tu tens molts diners pues, doncs decideixes invertir on el donen més seguretat, certidumbre i tranquil·litat. No? Eh, estos gobiernos pues de muchas coaliciones, eh, determinadas trabas administrativas que están fijándose para invertir, empresas que no saben dónde ubicarse o localizarse eh, exactamente, porque ahora en un mundo globalizado, pues bien de a comunidad valenciana, pues trasladar a Madrid, o, pues trasladar a Australia, a Bélgica o a Italia, eh, pues lo que está es pues eh, retrasando y senda de crisis que eh, bien es comenzado. Com bé senyor Moragués, també a Barcelona s'han produït eh, qüestions de desordre públic. Eh, estos moviments es corre el risc que en la comunitat valenciana acaben també trasll traslladant-se sí, a la nostra comunitat. Vosaltres teniu un problema en particular en València, que és el Cabanyal. El Cabanyal es va dir que es donaria una solució si n'hi havia una altre municipal en la ciutat de València i el que s'ha fet és agravar el problema. S'ha agravat el problema perquè ara n'hi ha d'ocupes, n'hi ha desordres, ni ha inseguretat i n'hi ha d'altercados en Cabanyal. No arriba al punt del barri de Gràcia en Barcelona, però el que està clar és que n'hi ha que donar-li una solució a aquest tipus de problemàtiques d'ocupes o en el cas de los desahucios. Ahí n'hi ha un problema que per una part tenen de tenir seguretat, respectar la propietat privada i, per altra, si hi ha gent que ho està passant mal, que, que és, està excluïda, que és vulnerable, que necessita l'ajuda de les administracions públiques, per això estem per estar al costat la gent més desfavorecida, que ho està passant mal, que té problemes, a través de l'entamada de red social que tenen pues, els ajuntaments, la Generalitat, el Govern d'Espanya, pues, tenien problemes de banco d'aliments, de vivendes socials, de lloguer pues, també eh, pues, bonificat o reduït o social i ahí tenim que atendre la gent el que no podem és entrar en un escenari eh, de, pues, de de confrontació, d'enfrontament, en cossos policials, com una espècie de revolució dins del carrer, eh, ho hem que canalitzar totes les demandes a través de les institucions que hi ha. Acabem començar amb una legislatura fallida. Quines són les causes, segons eh, el seu punt de vista, que han portat a aquesta repetició de les eleccions? Jo crec que algun polític que tenia responsabilitats i no ha tingut la generositat, d'altura de mires i ha pensat més en el seu partit o en ell mateix que en els interessos generals. Quan estàs en política tens que tenir car que el principal i el primer són els ciutadans, és la societat, és el benestar de la gent, és que la gent estigui el millor possible i no pensar en tu, que si t'hauré millor resultat electoral en unes segones eleccions, que si jo no pacte en un altre partit perquè sóc sectari i vull ocupar el seu espai polític, jo crec que hi ha hagut ahí doncs, pues, un plantejament, quatre partits que han tingut els majoritaris eh, per part, i entrant en política per part del Partit Popular, diu, mira, a mi solo me suma con PSOE i Ciudadanos i la mano a los dos partidos com un pacto constitucionalista, pues, n'hi ha diferències, evidentment, però n'hi ha una base comú, es poden arribar a consens, diàlogo i acords, després hi ha hagut un partit eh, Ciudadanos que les primers de canvi s'ha anat directament el Partit Socialista, el Partit Socialista ha dado bandazos primer parecia que s'hi va al centre, després més a l'esquerra i per avui que és del primer moment ha en atre seleccions per intentar el sorpasso i ocupar el espai dels i jo crec que s'ha mirat més en, en quin és el meu interès, quin és el del meu partit i això no és un xoc perquè això no és Juego de Tronos Eh? Així, el que ens estem xuant és, és, el benestar de la gent. N hi ha inversions, com dia anteriorment, que estan esperant a veure què passa en Espanya. N hi ha empreses que eh, potser es, localitzen fora d'Espanya perquè si hi ha molta incertidumbre, inseguretat política administrativa, pues, doncs, es renta més estar fora. I així estem parlant d'empreus, estem parlant de polítiques que ajuden a la gent, estem parlant de coses importants i tu no pots mirar-te el teu ombrigo, tens que pensar en l'interès general, evidentment. Parlem també d'aquesta data el 14 d'abril perquè són molts els, els partits normalment eh, mirant cap a l'esquerra que s'han pronunciat al respecte d'això de, això, de que on la bandera republicana el 14 d'abril, el pròxim 14 d'abril. En aquest sentit m'agradaria preguntar-li legalment, això és possible? Estem parlant d'una qüestió il·legal? Jo mateix van donar deixar banderes republicanes en diferents ajuntaments de la comunitat valenciana. I en ta casa pots posar una bandera republicana, n'hi ha llibertat d'expressió. En el teu eh, sede del partit polític posa una bandera republicana, però un edifici públic, la gent ha de saber que l'edifici públic no és a casa. Eh, molts alcaldes, perquè pensen que això és sa casa, su cortijo i tenen total llibertat per posar el que vulguin en un edifici públic i un edifici públic representa la casa consistorial a tots els ciutadans d'aquesta ciutat o d'aquesta poble. En aquest sentit n hi ha una llei que n'hi ha que complir. I què diu la llei? Una cosa molt lògica. els edificis públics deuen de, on deixar les banderes oficials. Tampoc és molt difícil d'entendre. quines banderes oficials? Pues en Gandia són la d'Espanya, la Comunitat Europea, eh, comunitat valenciana i la garantia pròpiament dita, tu no pots posar una bandera republicana perquè incomplissis la llei. I jo mateix, com a delegat de govern, vas haver de fer un requeriment a molts ajuntaments, entre ells, al de la Safor, perquè llevaran la bandera republicana perquè incomplien la llei i la van llevar. En aquest sentit, en ta casa, fica la bandera que vulguis, però en un ajuntament no, a sols pots ficar la bandera oficial. Però sí que és veritat, sinó morales, que quan arriben certes dades, eh, per exemple, estic, tinc en el cap eh, la qüestió del de col·lectiu LGTB, etc, dies mundials... Eh, sí que es col·loquen certes banderes i no n'hi ha ningú problema. Eh, són coses diferents. Eh, en aquest sentit, eh, portar la bandera republicana és... Eh, apostar per la polèmica, per eh, la provocació, rememorar veis històries de lo que va passar fa molts anys, de dividir a la societat una cosa que ja tenien superada, és obrir velles ferides en definitiva, és una política de separació, de divisió, d'enfrontament de tensió entre sectors de la societat i això, per una part des d'un punt de vista polític, jo no estic gens d'acord, sinó de, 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 de que hem de buscar és el contrari, el consens, la conciliació i que n'hi ha haga pau entre tota la gent i no rememorar eh, coses del passat que no mos porten a ningú lloc. I, de, una bandera republicana al final està recordant una república i així estem en una monarquia parlamentària eh, que preveu la Constitució espanyola aprovada per tots els espanyols i que ens ha donat els millors anys de progrés en aquest país. I ara recordar i rememorar la república quan bueno, estem en una monarquia constitucional des del punt de vista legal i polític i social és totalment inadequada, inadequat i, atacable. I una altra cosa són posar determinades eh, pancartes o banderes, pues eh, el Partit Popular i el Govern d'Espanya està a favor de los LGTBI de los refugiados de la gente necessitada, de la gente que ho està passant mal, i és la primera que fem reivindicacions socials de la vivència de gènere n'hi ha moltes eh, cruzades que estem tots d'acord, i en este tipus de, de coses no n'hi ha cap problema ara, una bandera republicana és una teca molt diferent dels altres. En la llei i en la mà no va consentir-se una qüestió d'este de, de tipus, en l'estat SAFOR. Una bandera republicana no, a a favor del LGTBI, de refugiados o de colectivos vulnerables y desfavorecidos, no es, no es eso solo, es que no debe prohibirlo, es que ellos sumen sume a este tipo de manifestaciones y de concentraciones y de señales de recols este tipo de chain Parlaves, no moraré precisament del col·lectiu de refugiats, Sabé, sap bé perquè vostè és de, de Gandia, que hi ha hagut una polèmica sí, en la nostra ciutat per una petició que no es va formalitzar degudament davant de la delegació del govern per a poder realitzar una concentració davant de l'Ajuntament de, de Gandia i poder-se pues, manifestar en aquest sentit eh, en favor d'aquest col·lectiu de, de refugiats. Creu justificada esta, esta polèmica, senyor Moraves? Eh, bueno, és una realitat, també em van cridar, jo conec a, la gent afectada, coneixia la realitat de la concentració de refugiats els dimecres en la ciutat de Gandia i és una cosa que jo van deixar participar de forma molt activa en l'arribada d'Osman i la seva família, ja que recordar se aquest xiquet en paràlisis cerebral que gràcies pues, a la intervenció de bomberos en acció em van cridar inclús gent de Gandia des d'Idomeni, jo vaig parlar el ministre de Exteriors, es pedir va expedir salvoconductors i vam possibilitat en el treball de tots que vinguera Osman i la seva família que passava està en un centre del govern d'Espanya, del Ministeri d'Empresa, que és el Car de Mislata, Centre d'Atenció a Refugiadors de Mislata, Osman i la Família. Així n'hi ha un tema de forma, sí que es de ver, és de veres que n'hi ha diverses concentracions, que quan es consente més de 30 persones este que comunicar a la delegació, bueno, en aquest cas a la subdelegació de govern, que pues, esta formalitat no, no, ha, no ha produït. I en aquest sentit, diverses, eh, missatges totalment a favor de les concentracions, de la llibertat d'expressió, de manifestació, de concentració. Per altra part, han hi ha hagut un problema formal que n'hi ha que veure exactament per què s'ha produït això. O sigui, de cara a un futur que no es torni a produir, jo estic en contacte de telèfon i que n'està gent afectada perquè això no torni a passar, i respecte al passat, doncs veure si n'hi ha algun tipus d'excusa que eximisca de responsabilitat i estic molt damunt de l'expedient, a veure si n'hi haguera un resquici legal que possibilitarà que no es sancionara. Estem en l'inici de l'experiment sancionador i pues, a veure si aconseguim no sancionar, però evidentment ahir és un tècnic que eh, resol l'experiment sancionador i el que no va fer és a dos expedients iguals en un sentit eh, resol eh, per una part i una altra per altra perquè el de govern coneix els afectats i els de Gandia. Però estem intentant a veure si, si evitar aquesta pues, esa sanció. Juan Carlos, hace un año eh, es cumplía, perdón, no res, es cumplía un año de, de este eh, primer aniversario del nuevo hospital en el que usted de alguna manera va a posar también eh, como persona de Gandía, como ciudadana de Gandía, en ese momento como consejero de, de Isenda, va a favorecer de alguna manera que esta infraestructura que estaba paralizada veguera finalmente la lluvia y ya esté bien, hace un año eh, de aquella eh, posada en marcha de, de, del nuevo hospital. Un any després, com, com veu aquesta qüestió? Està satisfet eh, de poder dir, eh, no sabem si continuarà en la, en la seva tasca de delegar de govern en un futur o què és el que pugui ser del seu futur polític, però està satisfet si este fora un dels seus màxims pues, doncs, exponents no? com, a, com a representant polític? Yo creo que toda la gente de Gandía y de las afueras estén muy orgullosos y contentos de ser así, y presumiendo de eso, y desde el NOSTE, yos de responsabilidad intenté a la ciudad de Gandía y de la comarca en la mesura del posible. Y yo a eso, con una fortuna, porque tengo la posibilidad de ser conseller diciendo, es de desde la edad valenciana, y cuando va a arribar la judicataria del hospital estaba por pagar, y no ni había presupuesto en el 2013 para la reanudación de los obras de ese hospital. Y gracias pues, al esfuerzo y al trabajo de todos, van a conseguir que en 2015 se inaugurara. si Hospital i ha tingut la mala sort i la desgràcia de tindre el que utilitzar perquè ma mare ha estat ingressat pues, doncs, eh, diverses setmanes i al final va faltar però ha passat inclús nits i dies any en l'hospital i és un hospital pues, doncs, de referència comarcal, més que comarcal perquè també atén a veïns de determinats municipis de la Vall d'Albaida i és un hospital que doncs, pues, sempre està ma mare en un llit a soles podíem acompanyar millor la millora és considerable respecte a l'antic hospital. I ara com a delegada també tinc diversos projectes en el, en el cap eh, com a la meva xicoteta aportació i humilde aportació a lo que és pues, la millora de, de les infraestructures de Gandia. I n'hi ha dues coses que estem treballant ja, que és la Ronda Sur de Gandia, que connectarà pues, eh, tot el que és l'accés sur de Gandia fins al port de Gandia. Per què és important? És important perquè actualment tu per entrar a Gandia o en vez d'Oliva tens que entrar per Gandia, per les palmeres, agarres la rotonda que a la dreta tens ...centro comercial de la vital o Betiresala Habital, o Betires Racte, y un multa gestión, Y lo que en esta ronda es conseguirá es primer... tu fas una ronda sur de Gandia, perquè Gandia té una ciutat de 75.000, 80.000 habitants, necessita tindre bones rondes i evitar la circulació pel mig de la ciutat, tindràs una glorieta que podràs connectar, però la primera glorieta és la de l'hospital, la segona és la que podràs connectar en Carrefour, el quartel de la Guàrdia Civil i a partir d'ahir en la resta de rondes de Gandia. Després tindràs una tercera glorieta que és la intersecció de la 670 i 671, que és venint de Sant Marcos, sense voler fer publicitat, venint de Sant Marco arribes a una intersección. que ahir hi ha un stop que n'hi ha hagut més de 40 accidents en els últims bon anys. Negre. el punt negre eh, passen en estiu més de 27.000 vehicles per aquesta intersecció i estem ja treballant a veure si aquest estiu aconseguir una rotonda que, que siga provisional, una glorieta en blocs d'hormigón per evitar aquest punt negre, després n'hi ha una altra rotonda i finalment l'accés al sur, al port de Gandia, en el qual els camions que vagin al port de Gandia no tenen que passar pel mig del grau, són vehicles pesats i que dificulten molt la circulació i tenen una connexió De la 362 en el port de Gandía, y también es un proyecto que estoy muy ilusionado y te vayan. Y para tapar el acceso sur a Oliva, la, todos saben lo que es Wambes de Denia, a Oliva, lo que su pausa, semáforos, y después en Yas es en aquella condesa, Palmera, Berroguar y Arribes a Gandía. O sea, es, una, es un trayecto cur en mol congestionado y en mol de y semáforos. Y ni a un proyecto que es la conexión del acceso sur de Oliva. un ramal que se n'aniria a la Peset, en el qual tu podries passar tot el Gandia, el Oliva i Gandia a través de la Peset i després tornar a la 362. Bé, bueno, ahí estem treballant i estem pendents de la declaració d'impacte ambiental de la Unitat Valenciana i són dos projectes que a mi particularment com a delegat de govern i el Departament de Ministeri de Foment eh, em fan molta il·lusió a banda de, per supost, mantenir en unes taxes històriques de seguretat a Gandia i a la comarca. Mm. Como experto en la materia eh, relacionada en el tema de Hisenda, eh, Números y, y demás, Juan Carlos, ¿cómo veo la solución que adopta el Ayuntamiento de Gandía para desferse del deute? Evidentment, eh, jo sempre dic que l'estabilitat pressupostària no és una obligació legal, sinó és una necessitat, perquè la gent que ens eh, vega ho entendrà fàcilment. Si tu tens més gastos que ingressos, pues algú té que deixar diners, perquè tindràs que pagar la roba, el, el, els aliments, tindràs que pagar pues, la llum, l'àvia, perquè si no, pues, què el passa si no ho pagues? Pues, evidentment, que el quedes sense aigua, sense llum i sense poder-te vestir. I clar, els bars van deixar-te diners durant una època, però arriba un moment que el diuen Ojo, yo no te dejo más dinero porque siempre tienes más gastos que ingresos. Entonces, Gandía necesita un equilibrio presupuestario. A partir de ahí. eh, una cosa és aconseguir l'equilibri pressupostari i, i una altra cosa és dificultar el progrés, el creixement i en definitiva ser una losa respecte al que és el benestar de la ciutat de Gandia i l'Ajuntament ha de aconseguir aquest equilibri per una part tindre pues, una estabilitat pressupostària però el que no pot és tindre a la ciutat com si eh, diguem, pues, de forma eh, insípida o tindre a la ciutat eh, off no? o, o en stand-by, sinó també ha eh, de servir de motor de lo que són, per una part, el creixement, l'economia, el comerç i el turisme de Gandia i per altra part, de determinats col·lectius, associacions i entitats de Gandia que necessiten el recorç de l'Ajuntament i això és una cosa que, que es tindrà que treballar per part de la nova corporació local. Juan Carlos Morales, delegat del Govern en la Comunitat Valenciana, un plaer, com sempre, haver-lo tingut així en aquesta casa entre les Açaforts. Molta sort en aquesta cita electoral del 26 J. juliol. Moltíssimes gràcies, un plaer, com sempre, estar en casa, estar entre amics i estar així en Gandia i a les Afor.